Com a ciutadà d'aquesta ciutat, de Palma, sempre per jo és un verdader plaer estar aquí i un honor estar dins aquest Saló de Plens de l'Ajuntament. No? I a més, quan venim aquí sempre és per bones notícies, sempre és per coses bones. I en aquest cas és per presentar la competició de la Mallorca Gin Cup, que enguany ha esdevingut en trofeu Ciutat de Palma. I aquí tenim el trofeu, meravellós trofeu. M'agrada veure que un trofeu de gimnàstica pugui ser igual que un trofeu de futbol, perquè menjam futbol per tots els costats. I veure que aquí tenim un trofeu tan guapo, la veritat és que fa ganes de seguir promocionant aquests esdeveniments que duen els seus mal de caps, suposo que puc dir com a cap projecte. Aquí hi ha en Sergio i en Jaume, que estan acostumats, estan avesats a tenir problemes d'organització. En Jaume ve en representació de la consellera d'Esports i en Sergio ve en nom de la regidora. I després també tenc en el meu costat en Ignacio Marrón, que ve en representació de la Federació Espanyola. I jo crec que aquest esdeveniment se tracta d'això, d'una unió de forces que permet que se dugui a terme això, perquè la veritat és que sense aquesta unió seria impossible. És un esdeveniment que jo crec que és molt singular. No hi ha altre referent a dins Europa, almenys. Podria ser que dins Estats Units trobassin qualque cosa parescuda. És vera que està innascent i encara falta créixer, però la veritat és que l'edició primera, l'anterior, de l'any passat, ja va ser un èxit i crec que enguany la millorarem, almenys ho intentarem. No? La Mallorca Gin Cup vol ser un referent, sobretot perquè esdeveniments dedicats en els clubs no n'hi ha molts en el món. Val? Sí que hi ha competicions molt importants dedicades a equips nacionals, un mundial, un europeu, un Jocs Olímpics, però en realitat la base de l'esport sempre està en els clubs. Val? Això és una competició dedicada als clubs, dedicada a que els clubs que vendran de per tot arreu, en venen d'Estats Units, en venen d'Itàlia, d'Alemanya, etc., de França, se trobin com si estiguessin precisament a un esdeveniment important, tipus campionat del món. D'això se tracta, no? I fem molts esforços perquè així sigui, que tinguin un transport que els vagi a cercar a l'hotel i els adugui sense un cost addicional per ells, que se trobin en una instal·lació tan meravellosa com el Palma Arena, que gràcies a la Federació de Gimnàstica de l'Illa Balear, que aquí tenim Anna Maria, la seva presidenta, està dotada d'un material específic de competició, que se trobin en un cotxos Mercedes, no, està malament que faci propaganda, però hem de notar uns cotxes oficials que duen el logotip de la Mallorca Gin Cup, que tinguin una mascota, que tinguin unes medalles que no són la típica medalla penjadeta en la cinteta, sinó que és una medalla que du la silueta de la catedral de Palma, de la Seu, en la figura del logotip de la Mallorca Gin Cup trocolada, el que he dit abans de la del trofeu, és que les parades d'autobús, les marquesines, hi hagi la publicitat de la competició i podria estar xerrant molta d'estona. La veritat és que és una competició que jo, després de molts anys d'haver organitzat competicions, m'agrada molt fer-la, m'agrada molt. Estic molt orgullós, molt content i està malament que jo ho digui, però és així. Reitero el meu agraïment en aquest cas, sobretot, a l'Ajuntament de Palma, que ho celebran com a trofeu Ciutat de Palma. Val? Des de l'Institut Municipal d'Esports se va fer una aposta l'any passat, quan van tenir coneixement de que hi havia això, però vull fer-ho extensiu a totes les institucions que col·laboren amb això. Val? I abans de deixar-ho i deixant aquest agraïment, voldria mostrar-vos un petit vídeo, que és un resum, un poquet de lo que va passar l'any passat, és que se veuen un poquet tots aquests elements.
She sits alone in a smoke-filled cafe, watching the world go by. She's all of 18. She got looks that tell the truth when she lies. She says she's all your dreams are made of, and everything you'll never understand. And since you lost, you can step inside and stay a while. She sits alone in a smoke-filled cafe, watching her past lovers cry. She's all that's make-believe, and as real as the September sky. Antes de nada, quiero disculpar a nuestro presidente, Jesús Carballo, que no ha podido acudir hoy aquí porque tenía una reunión fuera y le ha sido imposible. Le hubiera encantado de estar. Vengo aquí a un poco a presentar lo que sería la segunda edición del Trofeo Ciudad de Palma, del Club Sielska. Pedro ha explicado perfectamente cómo va a ser el trofeo y todo esto. Yo lo que quiero andar es lo que es el Club Sielska para la Federación Española de Gimnasia. Porque hablar de gimnasia artística y hablar de Club Sielska es hablar de lo mismo, porque es un club referente a nivel nacional, y a nivel internacional. Pero bueno, a nivel nacional, desde siempre hemos tenido a la Gimnasia Balear como una de las mejores gimnasias que tenemos en nuestro país. Y el Club Sielska, todo lo que ha hecho, no sé cómo lo hacéis, pero todo lo que hacéis lo hacéis bien. Entonces estoy convencido de que este trofeo va a ser un éxito, como fue un éxito el año anterior. Y lo que deseo es que el público acuda masivamente a ver este trofeo, que va a ser un espectáculo y seguro que va a encantar a todos. Muchas gracias. Hoy presentamos un evento que nace del esfuerzo y de la ilusión del Club Sportivo Sielska para promover una modalidad que crece cada día, como es la gimnasia deportiva femenina. Es, sin lugar a dudas, un impulso para el deporte femenino y una oportunidad para visibilizar y promover el papel de la mujer en esta disciplina. El Ayuntamiento de Palma, a través del Instituto Municipal del Deporte, quiere contribuir a impulsar esta competición, incluyendo el primer Ciudad de Palma de Gimnasia Artística Femenina, que se disputará en la máxima categoría en el nivel élite. Un trofeo que apuesta por los valores de esta competición y que proyecta a Palma como ciudad deportiva de referencia a nivel internacional. Tras el éxito de la primera edición de la Mallorca Gym Cup, 275 deportistas y 80 técnicos de 7 países vuelven a citarse en Palma para competir en el Palma Arena. Es su segundo año de vida el evento y ya se sitúa entre los más prestigiosos del calendario internacional, con la participación de la mundialista mallorquina Cintia Rodríguez, así como la internacional italiana Nicole Tarlenghi. Desde aquí un abrazo también para Claudia Colón y Eva Pérez, ya que una lesión las apartará de la competición una temporada. Quisiera destacar el nivel de nuestras actuales líderes de la Liga Española, las integrantes del equipo absoluto del Club Sielska, que participarán junto a los clubes de Baleares. Para el Ayuntamiento de Palma, convertir la Mallorca Gym Cup en Trofeo Ciudad de Palma significa vincular y asegurar para nuestra ciudad un evento internacional de altísimo nivel, quedando además de este modo reconocido en nuestro programa Palmadona de Mujer y Deporte. La exposición Dones de Palma, Dones Esportistes, Dones Campeones, con la participación del Club Sielska, permanecerá expuesta en el Palma Arena durante todo el evento. El próximo día 17 tenemos una cita obligada con el deporte femenino en el Palma Arena y por ello invitamos a todos los ciudadanos a asistir a este evento, a un evento gratuito además que se enmarca dentro del programa de Mujer y Deporte del Ayuntamiento de Palma. Mucha suerte y que el trofeo se quede en casa. Gracias.